Començar amb tot unes dotzena de persones i teníem clar des del començament de que volíem fer un mitjà de comunicació al servei de la ciutat, obert, plural, democràtic, en català, lògicament, i en aquest sentit doncs, jo penso que ho hem complert amb escreix, no? Amb aquest simple gest, Televisió de Mataró va donar el tret de sortida de la seva programació. Es tractava d'un programa d'una hora i mitja de durada, que va ser presentat per María José Recoder. Vaig ser allò que se'n diu la primera cara, en el sentit de que vaig ser la primera persona que va sortir en pantalla i que, per tant, va donar, diguem, la benvinguda als nous espectadors que hi han de Televisió de Mataró. I després el que vaig fer, sobretot a continuació, va ser portar tot el tema dels informatius. És a dir, la meva col·laboració aquí va ser redactar notícies sobre la ciutat de Mataró i presentar-les durant un cert temps. Jo era una jove periodista i hi havia aquest projecte de creació de la Televisió de Mataró. Necessitaven algú que portés els informatius i, per tant, em va semblar una oportunitat magnífica. Per trobar els inicis de Televisió de Mataró, ens hem de remuntar a l'any 83-84. En aquells moments, Lluís Lligonya impartia uns cursets de vídeos organitzats pel Patronat Municipal de Cultura, als que assistia un grup de gent interessada en continuar les experiències en aquest camp. Com que existia el precedent de la televisió de Cardedeu, van pensar que també podien crear-ne una. El primer pas va ser crear una entitat anomenada Col·lectiu de Mitjans Audiovisuals, on cada membre va aportar uns diners, tot i que alguns partits polítics també els van ajudar. Van començar a treballar a la seu del Patronat Municipal de Cultura, fins que van trobar un local. Van haver de plantejar-se comprar el primer repetidor. El col·lectiu Ronda els hi va deixar els diners a canvi d'uns reportatges que els hi van fer. I d'aquesta manera es van poder independitzar. Van comprar càmeres, van començar a emetre des del local del carrer Los Álamos a l'any 86. Les primeres emissions van ser bastant precàries, es van fer programes per a la fira i després es van retransmetre algunes manifestacions contra la OTAN. La dècada dels 80 va ser la gran època de l'eclosió de les televisions locals, aprofitant que no hi havia marc normatiu, és a dir, de fet érem totes televisions absolutament il·legals, però com que érem tan poc importants perquè cobríem un territori petit, doncs des de l'Estat, diguem, des de Madrid, ningú no es va prendre la molèstia ni de venir-les a tancar. Per tant, vol dir que estàvem en locals rellogats, que treballàvem amb unes càmeres doncs, molt limitades, que entre tots ho fèiem tot, que ens portàvem el paper de casa, els micros i el que convingués. Però jo crec que si els mitjans tècnics eren molt escassos, en canvi la il·lusió era extraordinària i jo crec que això suplia totes les altres mancances. Jo crec que portava una cosa molt important, que era informació de proximitat vista, perquè fins ara, fins aquells moments, els ciutadans de Mataró simplement podien saber què passava a Mataró, la comarca, doncs a partir del que era el paper escrit. Doncs hi havia hagut diversos diaris a Mataró amb més o menys fortuna, doncs això, les revistes que us deia abans del Maresme, per exemple, però esclar, era la primera vegada en què les persones no només sabien què passava a Mataró, sinó que veien els protagonistes parlant per la tele. I no era allò, la figura, l'estrella de televisió, algú que era una persona llunyana, sinó que tu de cop i volta veies el teu veí, o veies el taxista, o el conductor de l'autobús, o el metge que t'atenia en el centre d'atenció primària, no? I per tant, la gent es va sentir la televisió com una cosa molt seva. Televisió de Mataró és una entitat cultural que va iniciar les seves primeres emissions en un petit local. Ben aviat va ser substituït per una altra de majors dimensions, degut a la precarietat de les instal·lacions i el seu creixement com a entitat. Tot i que va ser l'Ajuntament qui va subvencionar les instal·lacions,
no ha fet variar ni condicionar mai l'independència informativa de l'entitat. L'antiga fàbrica tèxtil de Can Marfà va esdevenir els nous estudis de televisió de Mataró. Les noves instal·lacions van ser inaugurades, amb un total de 600 metres quadrats distribuïts en diferents platós, cel·les d'edició, despatxos, etc. Està clar és que la televisió de Mataró ha evolucionat en la mesura de que la tecnologia ho ha permès, no? I les nostres possibilitats ho ha permès. El canvi radical, jo crec, o un dels canvis importants va ser el poder assolir aquest local. Després de 7 anys de funcionament vam poder venir i instal·lar la televisió aquí a Can Marfà. Això va ser un canvi qualitatiu. L'espai en el món de la televisió és una cosa molt important perquè tu has de canviar de platós contínuament i et permet tenir-ne alguns de fixos com el plató dels informatius, és a dir, aquell que és més habitual que has d'utilitzar doncs pot quedar marcat. Clar, també tenia la possibilitat això de que hi hagués un espai molt més gros per als informatius, pels periodistes, i a mesura que la informació creix i que hi ha més col·laboradors també necessites més espai per poder-los tenir. Per tant, problemes de Can Marfà, doncs, home, estava ben situat dintre de Mataró, però, per exemple, l'accés, l'accés, allò, com arribes aquí has de pujar unes escales terribles, no hi ha ascensors, per tant, qualsevol persona amb una disminució física important aquí dalt no hi arriba, no? O sigui, s'haurien de millorar en aquest sentit moltes coses. Televisió de Mataró va seguir evolucionant a nivell tècnic, i es van anar condicionant diferents espais de la fàbrica. Es va anar ampliant el personal qualificat i van anar disposant de més mitjans, fent de Televisió de Mataró una televisió cada cop més professional. Molts periodistes que van començar aquí, jo ara penso a la Laura Galán, potser el més famós ara és l'Espartac Peran, però també hi ha moltes altres persones que aquí van començar a fer el que se'n deia sus pinitos, van començar treballant i després doncs, s'han dedicat a... han fet el salt cap a altres mitjans de comunicació. Jo no vull dir que forçosament les televisions locals o les ràdios municipals i locals hagin de ser sempre escola de periodistes. La veritat és que ho són. Diguem, molts no volen quedar-se només a fer informació local, n'hi ha d'altres que sí, que per ells és la seva opció de vida, i per tant se'n van. Però jo crec que l'avantatge d'haver treballat, d'haver fet pràctiques, diguéssim, en una televisió local és fenomenal perquè toques totes les tecles. Per tant, tant fas de càmera com de presentador com de redactor d'informatius, i aquest és el gran bagatge que tu tens. Era el mateix a la meva època quan jo vaig començar amb la premsa. Tu treballaves en un mitjà de premsa, no cobraves un duro, faltaria més, però renoi, podies, veies el teu nom firmat, no? I això era realment molt important.